Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Extraterrestre. Anem a investigar! Qui m'acompanya a explorar aquest planeta? Jo no puc. Em queda un 10% de bateria. I jo no puc sortir sense pintar-me els llavis. Sou la vergonya de l'espècie humana. Què hi ha per aquí? Però què passa? Què has vist, Ruth? No. Ei, mireu el que hi ha allà. Sembla una espècie de casa en forma de... Telèfano, casa meva. Mare de Déu, una merda amb ulls que parla. No sóc cap merda, sóc actor. Sí, esclar, el de la pel·lícula. Ja ho sabia. Em firmes un autògraf? Quina manera més curiosa de firmar. No firmaré res. Veniu a tornar-me a humiliar? A humiliar-te? Els terrícoles em vau disfressar de dona. I el que és pitjor, em vau passejar en pilotes pel vostre planeta. Milions de persones m'han vist despullat. Anaves despullat? Doncs a la pantalla no es veia el teu aparell reproductor. Feia molt de fred, però sí que hi era. Ha arribat l'hora de venjar-nos. Venjar-nos? Tu i quants més? Oh, que bonics! Ara estan fent allò de la pel·lícula. I què fareu amb els vostres ditets? Ens els ficareu tots pel... Tinc gana. Està bé! Era una pregunta retòrica. Què voleu de nosaltres? El robot? La noia? Endueu-vos el que vulgueu. Un altre cop desbullat. Sé el que penseu. Fa moltíssim fred, entesos? Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir. Però això serà en un altre episodi. Fins aleshores... Aprendre a pensar.